Recordo que hi havia programes a la tele, tot el que feien jo m'ho gravava, després mirava les entrevistes, els reportatges, els gols, els entrenos, tot. Era com una falera. Al moment de l'agrupació, o sigui, jo estic apuntada des del començament, des del 2017, però com que estava acabant els estudis i tot, doncs vaig trigar una mica en debutar. Sembla que vaig debutar al setembre del 19, crec que va ser, contra la Barceloneta, i vam guanyar 3-1. I, buah, va ser molt especial. O sigui, tornar-me a posar la samarreta i tornar a acordar-me les botes, que jo no esperava, va ser un dia molt feliç. Jo he sigut culer de sempre i és com una sensació de tornar-te a sentir jugador. El somni de qualsevol jugador del Barça, sortir al Camp Nou a jugar un partit i encara que no hagués públic, era com si estigués ple. O sigui, miraves a la graderia i era una sensació, crec que inoblidable. Ja fa uns anys, eren, si mal no recordo, 7 pioneres que van començar amb l'inici del futbol, ja fa temps que formen part de l'agrupació Barça Jugadors. I aquest inici ja ens va costar moltíssim aproximar amb elles. Quan el Barça ens diu a nosaltres que hi ha un equip femení que volen fer també una agrupació i creiem que el més oportú serà que formin part de l'agrupació que vosaltres teniu. Al principi dius, vale, però mirem l'interès que elles realment tenen de formar part d'aquesta agrupació. Vam tindre una sèrie d'entrevistes i vèiem que teníem molta il·lusió. I amb aquesta il·lusió, a mica en mica, vam anar valorant a veure com podria ser el futur. Preguntant qui érem, on havíem jugat, preocupant-se per nosaltres, que estigués tot bé. Jo crec que va ser una rebuda inesperada, inesperada en positiu. Vam anar a fer un partit a Grècia. I jo crec que allà a Grècia, crec que va ser el principi del que tenia que ser a la futura relació entre l'equip femení i l'agrupació, o l'equip masculí i l'equip femení. Llavors, en aquest viatge, allà és on vaig conèixer el Ramon, el Fonseda, el Fèlix, no?, que són membres de la Junta i eren membres de la Junta en aquell moment, i va ser quan vaig tenir l'oportunitat de parlar amb el Ramon, una mica també, no?, amb un viatge de 4 dies, al final tens més temps per conèixer't i parlar una mica de la meva vida professional actual, en què m'he dedicat, la meva especialització i tot això. I al cap d'un mes i pico va ser quan el Ramon em va contactar a explicar-me una mica el projecte de futur que ell tenia una mica en ment per intentar incorporar la que és la secció femenina també en els càrrecs directius i em va proposar unir-me en el seu equip de treball. Jo ho veig com un retorn, no?, també d'intentar fer que aquestes vivències que jo he tingut es poden estendre en un col·lectiu més ampli, en altres jugadores que puguin venir, els podem ajudar a que tinguin el reconeixement que han de tenir, sobretot doncs, les noies que ara han aconseguit ser part de la secció oficial del club, estan representant els colors arreu del món i poder intentar garantir que tinguin el millor futur possible i que puguin sostenir tota aquesta vivència durant tot el seu cicle de vida esportiu i de després. No? Encara hi ha molta feina per fer, però els hi tinc un carinyo especial a les pioneres i a la Carme Nieto en especial. O sigui, la Carme Nieto per mi és top, top. Ja no només per l'agrupació, sinó perquè tenim fora una relació d'amistat i jo les admiro molt, perquè si per nosaltres va ser difícil, jo crec que per elles més, perquè són les que van trencar el gel. Em veig amb el deure d'ensenyar a les més joves tot allò que jo potser en el moment no vaig captar i fer-les saber que el club t'ensenya molt més que a jugar a futbol. En el moment en què formes part de l'agrupació i participes de la majoria d'activitats, jo crec que et fa entrar en consciència del que realment representa el Barça arreu del món. Una de les experiències que em va fer notar més tot això va ser l'experiència del viatge que vam fer al Líban ara fa 2 anys,
on quan vam anar al camp de refugiats, no, i veies la cara de felicitat d'aquells nens pel fet de tenir allà una expedició de l'agrupació de jugadors, entrenant-nos amb els clínics un parell de dies i tot el que va suposar per ells el fet que estiguéssim allà. Jo crec que van ser grans ambaixadores com hem anat a jugar a la Llun. Imagina't un país que la dona no està valorada el mateix que l'home, o al contrari, però sí que allà hi havia un equip de futbol que està promocionat per l'alcalde de la ciutat. El fet de poder parlar amb elles, les noies aquelles que rebia la informació directament del tractament de la dona que se'ls fa aquí al nostre país. Jo crec que això són ambaixadores de gran nivell que ajuden a portar la democràcia, a valorar la dona com a ambaixadora i la dona, a més, com a futbolista, a diferents països que podem anar, no? Sempre hem d'anar a l'excel·lència i com a persones ens queda molt, molt. I una de les coses que m'he adonat i que m'ha ajudat l'agrupació és saber quin és el meu camí i millorar la societat que tenim ara. En comunitat, tots units, fent força. Al final és això.